Hola, soc Esther Valiente, soc Silver Curly a xarxes i soc influencer de canes. El que faig és normalitzar que les dones podem portar els cabells blancs i som perfectament vàlides i perfectament guapes i estupendes i no tenim que estar esclaves dels tints i de lo que són els prejudicis de la societat. Hola, Esther, què tal? Molt bé. A més de promoure a través de les xarxes el fet de deixar-se els cabells naturals quan ja arribem a una certa edat i el cabell se'ns torna gris, també és practicant de surf. Ja et volíem preguntar com et va néixer aquest amor pel mar i explica'ns una miqueta com va ser aquest primer contacte. Doncs jo sempre he tingut molta relació amb el mar, al final he estiuejat a la Costa Brava i sempre he estat molt a l'aigua i el surf sempre m'havia cridat molt l'atenció, però sí que és veritat que sempre ho havia vist com en llocs molt remots, no? A Hawaii, Califòrnia, i quan penses en el Mediterrani no et sembla que puguis surfejar aquí. Però vaig començar a fer classes en una escola d'aquí de l'Estartit i la primera experiència va ser brutal, va haver-hi una connexió amb el mar increïble i des del primer moment vaig saber que volia seguir surfejant i seguir provant aquesta activitat perquè és algo que realment et connecta molt amb el mar, amb tu mateixa i t'ensenya moltes coses, com afrontar els problemes, com superar la frustració. És molt més que un esport i la gent que ho practica ho sap. I a més al Mediterrani això, que no tenim sempre les condicions ideals i això ens fa que ens haguem de moldejar a l'ambient i agafar les onades com es pugui i com et deixi el mar aquell dia. I com t'ajuda aquesta cultura de surf i l'ambient de mar en el qual també et mous en la teva tasca que parlàvem abans de divulgació de la nostra imatge, de la imatge que vols transmetre? Al final és que t'adones compte del que és important i el que no, no? Al final el que importa és com te sents, com te fa sentir l'espai que et rodeja i com pots interioritzar-ho i no quedar-te només amb la superfície de les coses, no? I per tant, per exemple, que tinguis el color de cabell ros o moreno o més cabell o menys cabell, no és tan important com si no sentir-te bé amb tu mateix i afrontar la vida d'aquesta manera, no? Soc Esther Valiente i us envio una gran salutació a la playa.